Us donem la benvinguda a l'itinerari brossa del MACBA a la Seca, que comença en aquest punt, el MACBA, per resseguir la petjada del poeta pel centre de la ciutat. Coneixerem algun dels poemes urbans més famosos que Brossa va fer aquí a Barcelona. Joan Brossa va decidir de fer un homenatge al teatre de carrer amb aquest antifaz que tenim aquí. L'antifaz és un element molt recurrent a l'obra de Brossa, perquè serveix per posar en relació el teatre, el carnaval, però a la vegada fer una crítica a aquesta societat falsa i enganyosa. Aquí tenim el poema urbà Bàrquino, que possiblement és el poema urbà de Joan Brossa més conegut de la ciutat. Per què poesia urbana? Joan Brossa considerava que la poesia havia de sortir dels llibres i anar al carrer perquè tothom en pogués gaudir. La primera lletra que voldríem destacar seria l'A, que per a Brossa era la lletra més important de tot l'alfabet perquè era la porta d'entrada al coneixement. D'aquest poema urbà destacaríem la presència de l'accent, una manifestació de la identitat catalana del poeta. També podem destacar les últimes lletres de la paraula que fan referència al Mediterrani, sobretot a la lluminositat amb la O, el sol, i d'altra banda aquesta, la N, que és l'única lletra que està feta amb alumini i que fa referència a la lluminositat que desprèn el mar. També la seva forma ens pot abocar a la vela d'un vaixell.